dia al zoo. Avui fa un bon dia i tota la família han anat d'excursió al zoo. A les portes hi ha molts nens i nenes i molta gent, que fa cua per entrar. El zoo encara no és obert i per tant cal esperar. Ja som a dins. El zoo és tan gran que no sabem per on començar. Jo vull anar a veure els dofins. Doncs jo vull veure els cocodrils. Allà hi ha altres rates que s'estan mirant. No són tres rates, són tres talps. Mireu aquell ocell de color rosa que s'aguanta sobre d'una pota. És un flamenc. I aquell altre és un hipopòtam gegant. El flamenc és molt prim i l'hipopòtam molt gras. L'elefant pren una dutxa i la girafa i els rinoceronts se'l miren avorrits. Ei, ja n'hi ha prou. No pots donar-li menjar als animals. Tu no en manes. Jo no, però aquest cartell sí. Això és un delfinari. És immens. Què és un delfinari? És el lloc on viuen els dofins. Veure els dofins serà molt emocionant. Com salten els dofins? És l'hora d'esmorzar i cadascú es menja el seu entrepà. Escolteu, escolteu. Què diuen per l'altaveu? Atenció, senyors visitants. S'ha escapat un petit mico. No és un animal perillós, però si el veieu, es prega que ho comuniqueu. Mireu els goril·les. Crida la Júlia. Semblen persones. Aquell petit és el bebè i el de l'esquena gris segur que és el cap del grup. Hola, petit. No et preocupis, que jo et vinc a salvar. Tana. El Jan i el Nico cauen a la gàbia. Oh, no, Jan! Mare, pare! Àvia! Socors, socors! M'he caigut, hi ha un lleó! Socors, un lleó! Socors, mare, pare! Quina por. Què passarà? Ja han arribat els veterinaris i els vigilants. Porten escopetes amb dards per dormir als animals. Els veterinaris podran salvar el mico i en Jan. I els lleons no patiran cap mal. Els lleons dormen un son ben profund i tranquil i els veterinaris salven el Jan i el mico petit. Visca! Visca, visca, estic fora!